Jo tinc una casa vella al poble on em vaig criar. Tinc un forcat i una rella i un lligó i una corbella que saben de treballar. És una casa que obliga a recordar als majors. Una casa molt antiga que sap del gra i de l'espiga i de freds i de calor. Pues no ho sé, si volen m'empendre per l'arròs. Per l'arròs, que és el més vella. L'arròs jo crec que, jo me'n recordo, igual que tu, que quan se m'emprenia en el mes de febrer a fer els marges del planter, espai a espai, a peu. Quan feien els marges que anaves l'aca rodant, per pegant voltes, per patejar, perquè l'au ja no se n'anara. Un en l'aca, l'altre en la lligona, d'un en terra. Jo la meva aca rodava sola. Però jo també, tu també saps que anava darrere per xafar l'aca i tu. Sí, però aquella tenia la gràcia de que jo li tancava allí el pont i tenia el que passa és que anava pegant voltes més espai que de l'altra manera. Però quan això m'agarrava jo darrere en seguida. I després quan li se ficava el planter, dona-li en el carro de rodes de ferro perquè no se n'anara. perquè se fera un piso per després sembrar l'arròs. I després cuidar dels taulaïns, perquè les vores se menjaven un pam rodant al marge. Nosaltres l'acabàvem d'esperar i l'endemà a primera hora l'havíem de sembrar perquè allí tocava d'arena i ens apujava i no se colgava gens l'arròs. I mon pare me diu l'endemà, diu, agarra l'arròs i ve si sembra-lo. Jo no l'havia sembrat en la vida. I va, perquè estava mal, que estava constipat i no podia alçar-se. I me diu, tu agarres a la dreta i després a l'esquerra. I després agarres un cabàs per al mig i en el cabàs per al mig l'acabes i aigua. I així no ho fiu. I a partir d'ahir ja no et fica més els peus ell en l'àvia. Jo crec que és la feina més ruïn que hem tingut els llauradors. Des de quan m'empreníem a moure el terreno en les ferramentes que hem vist ahir, hasta treballar en l'au i en els animals, la marxar a l'espai darrere de la ladra per dins del fang. Per dins del sol. Per dins del sol. I a l'entauladora, que la marca era una canya. Te'n recordes bé, per preparar la marxal. Jo tenia una altra cosa pitjor en la marxal. A mi els dits dels peus, ahir... Te s'haurien cabrasses? No me s'haurien cabrasses, no. Me se ficava aullats i se feia pus. I de nit pegava unes punxades, això. I en el mal de la rata. I va un dia, llavors estigui tota la temporada entaulant i per ací i per allà i només se feua. I el primer dia que anem a plantar, i la nit, i m'emprenen a pegar-me punxades. I quan aplegui allí el planter, vaig dir, me caga la puta, dic, que en tota la nit no puc dormir. I el tio de León, son pare de León, Batista, li diuen aquell, home, va i me diu, què te passa? Diu, pues que m'ha aullat un dit i no puc dormir. De nit, diu, això ja és mal, me diu l'home, però no te preocupes, quan acabem de plantar l'arròs, per plantar avui, te donaré la medicina. Vostè té una medicina per això? Diu, sí. Diu, però quan acabem? Digue-me-la ara. I diu, no la tenim, no la podem fer el milagre. I diu, quan acabes, ja a l'última hora m'ho digué. Diu, quan acabes, que estigues en casa, agarres lejía, la calfes calfaeta i fiques el dit i el traus. Per desinfectar. Fiques el dit i el traus. I en això
a Cabí. Hi ha moltes artimanyes. Jo he estat garbejant en els dos dits, que això quan tocaves un guaix, botaves, però... Jo patia de cabrasses me s'haurien així, una mare que ho enxafaven. Jo era aullat. La Marjal ha sigut criminal. La Marjal, des de tot això que estem parlant, després la plantar, la birbar, llevar la brossa, segar les vores... La birbar... Entrar al guano que estem parlant d'antes... Això sí que era pesat. En els sacs al coll, descalç, sempre descalç, perquè en la Marjal no existien les botes ni existia res. Allí nosaltres ho teníem junt. I després la segà, pues ja me diràs, la segà era menjar gros. La segà, en les dos saques, la del meu sogre, mon pare portant viatges a la Trillora, i jo, garbejant des de dins, traguent-lo des de dins, havia de fer un carret de lo prop i un altre de lo lluny. Si ne feia dos de lo lluny, ja no plegava hora. Mon pare plegava primer que jo. El carret de ton pare l'han gastat a Mundó, nosaltres. No en teníem de carret. Pues ne feu un nou i no li durà només que 3 o 4 anys. I la post d'anivellar, de dur fang, perquè així fang, gleves, la post, tirant gleves i les duíem a un cantó, a una antara, a un... Allí se podia entrar, ni a Marçal se podia entrar en el carro. Però en fang també se treballava. També se duia fang, perquè allà quan se ficava aigua, veiem un alteró i en la post, a lligonades de fang, arrastrar-les per un altre cantó. La Marjal jo crec que ha sigut el més pesat que ha tingut l'horta. Jo, quan estàvem segant arròs, a mitjà vespre havia de berenar. Algo havia de menjar, una talla de meló, un tros de pa, perquè m'emprenia la sugor xelà. Te desmayaves. Xelà, me desmayava, me desmayava. Sugor xelà. Eren faenes molt males. Avui les contes i no se les poden creure. Les contes jo no me les crec. Me crec que jo no he pogut passar tot el que han fet per ahir nosaltres. En aquestes faenes. I en l'era, no te digo nada, en l'era. Batre l'arròs en el carro i l'aca, el trill darrere, i després me recordo que s'esperàvem allà a les 12 que moguera l'aire per poder-lo ventar. Allí el rotlletó nosaltres sempre patíem molt de l'aire, allí no entrava mai l'aire bé. L'aire no entrava mai bé. Uns muros de palla que fem rodant de l'era, per després rebatre-la, per treure potser 20 quilos de gra. Allò era faena de moros, però de moros. Me'n recordo que un dia ve el tio Luis, el pessador, i li diu a mon pare, diu, te compra l'arròs, diu, però l'has d'aventar altra vegada. Diu, pues sí, te l'aventaré. I no em toca, llevar 4 palles si n'hi havia per allí, i vaig dir quan vingué i acaba de sacar-lo, mon pare li diu, veus, ahí apareix una altra cosa. Estava obsessionat. I vaig li diu, ja no me l'has aventat. Que tu ho has notat, que no te l'ha aventat? Jo l'he aventat. No l'havia aventat. Faenes que avui no se'n recorden ja quasi, perquè el blat també ha de xalonar, el blat, entre criar-lo, després segar-lo. El que més pena donava era garbejar, que havies d'anar molt amb cuidado. A la matinada anàvem, quan estiguera banyaet, perquè no s'esbarara. I ja t'havies un carro que se paria allà. Després trillar-lo, la palla, enfangàvem els pallers. Fèiem fang en una bassa, en pallús, xafàvem. I enfangaren. En la mà enfangar els pallers com si fos allò... Oi, que si no se n'anava la gorra, mon pare fa dir, va, anem a tapar la gorra. Mare meua, que faenes, totes a mà, descalços. I després igual, en el que és la ceba, que tu saps que això ho gastàvem. La ceba, criar-la, sembrar-la al viver. Encara tingui una ferramenta en casa que és un lligonet aixina,
menos d'un centímetre, que era pel cebollí. Està allí, en el mànec de madera, per rascar el cebollí. I jo dic, Això a vegades no en tenia. Sí, és així com si tingués fora un lligonet, però una miqueta així. Per fer cosetes. I després criar-les i entrecavar-les, A mi arreplegar-les. el que em feia gràcia era l'entrecavar. I l'entrecavar, el que venia a les 11 al matí, ja s'havia acabat. I després, ja ho saps, dur-les al carrer, encaixar-les, que això també se gastava per la caixa de cebes. També li ficaven els ullets i en això hi havia com tancaven la caixa. Això se gastava per basquets i per la Sí, caixa. això me'n recordo jo. No l'he tingut, però me'n recordo. I caguin la mare que vas. I el cotó, Pues cebes i cotó. un dia se anem a plantar m'abuelo cebes, m'abuelo i jo. Mon pare, no sé si estava regant, crec que, i després vingué. I a la que vingué, m'abuelo ja havia fet un dau del cotó. I jo portava el dau partit, mig i mig. Tindria 10 o 12 anys, tindria. 3 o 4 cebetes. I darrere, I darrere. l'aire. I vaig veure mon pare quan estàvem amitant i vaig me fa, diu, tu què fas? I jo, ho veu plantant cebes. I fa, diu, com estàs plantant cebes? I les hem arrencat perquè estaven espesses i ja estàs ficant les més espesses encara que de lo que estaven. Repuntaves. Clar, com m'abuelo no deixava prou arrere, jo anava al mateix compàs que ell i anava clavant Venia a cebes aquí. clavar-ne. I m'abuelo fa, diu, tu fica cebes i calla, tira avant. I la mare que va. Ve de l'arrencar, me'n pren a vendre cebes i se'n feren pa gàbies. Tu te'n recordes que feien gàbies? De 4 i de 3. I ne portar allí els albercoquers de la Trilladora, allí la sombra aquella. N'agarrar un carro i el portar per pujar dalt de la pallissa que teníem allí canyissos per ficar les cebes. Com se feien a muntó de muntons era ahí en el camp de futbol. El que ara són les monges. Les grosses també les puja dalt. I de la faneca aquella feu 3 vendes. Una en els albercoquers, després una altra en casa i després les grosses de gàbia. Ai, la mare que va. És que se Però feien. pujant cebes amunt, en corriola. Des de que se preparaven els camps, llaurant-los, femant-los, destarrossant, que tu te'n recordaràs de la massa, quan tiràvem les glebes del marge de les quereguilles a terra, jo que era un xiquet, jo anava a la massa... Cada vegada que veig un camp plantat de quereguilles, jo dic, me cago la puta, si no treballen gens. I nosaltres entonces tornàvem locos. És l'única feina que avui no dona feina. És que... Que entonces era idiotaes, entonces. Desde que m'emprenies a fer mar, escampar ho fem en lligona i ganxos, i després a llaurar-ho, tornar-ho a llaurar perquè no hi havia el tractor. Fer-li guaret que no n'hi fèiem. Me'n recordo que un any plantar mon pare quereguilles, una llavor nova que dugueren, el plantar en aquest camp. Estava l'Estrella León, que era primerenca. Frúgol seria aquella llavor. La Rambagner. I era una quereguilla que era igualaeta, La Roja. però eixiren quilos de valent, i quasi no feu palla. I a l'any següent mon pare volia plantar eixa llavor. I entre la companyia Crone, que li diem mon pare, els 3 van i se reparteixen la llavor per uns i per d'altres, pel tio Morret i per aquí fora, i veig no li codicen, no li donen a mon pare. I li donaven la Rambagner, i diu, no ne vull. Rambagner era molt bon, et feia I aquest camp d'ahir, de l'Eixir, estava a punt per les quereguilles. Allí el rotlletó estava a punt per quereguilles. I ahir Museros també. I aquest any va i fa, diu, un dia fa, diu, vols que m'emprenguem a acabar el camp ixe? Jo crec que va ser l'últim camp que s'acaba en el terme. Entre els dos mano a mano s'acabarem el camp ixe en l'Aixà. Ara el guaret de les quereguilles estava fet. Aquests dies-los avui a la gent jove acabar un camp. Plantàrem
plantàrem cebes en els 3 camps i les venia a ull, les 3. En la vida traurà més diners de les cebes que aquell any. Eren bones i No, sí que bon any. no plantàrem Era difícil acertar un any de cebes. no plantàrem quereguilles i ho acertam les cebes. Ja me'n recordo jo del tio Àngel de l'Algria, que sembràrem blat i vingué ell a sembrar-lo. Jo érem 2 xiquets, jo era el meu germà, que tu ho saps. I vingué el tio Àngel a sembrar-lo. I tu saps com heu sembrar allò? Sembrar mesclant el blat en llavor d'herba. I sembrant les 2 fanecades i el bassaló de blat i herba. I quan se segà el blat, se regà el rastoll i se feu una herba. I isque l'herba. Se feu una herba. És que són coses que inventaven la gent més major que nosaltres. Se feien coses, entonces, aquí la mare lleva. Se feu 2 fanecades allí d'herba. Mon pare un dia me'n feu sembrar allí el rotlletó. Però me'n recordaré tota la vida per això, Sí, perquè heu sembrat de blat i Això d'herba. me'n recordo jo, que sembraven herba dins del blat. Home, sí. Jo dic que això n'hi ha coses que... Mon pare fa dir, va, avui vas a sembrar herba. I me feia, tu tanca la mà, Feta la mà. Tu tanca la mà, que no te s'escape. Si no, te quedaràs sense llavor. Si no era així, pues pels animals que tu saps, sembràvem naps, sembràvem safanòries, sembràvem Remolatges. remolatges, Allí remolatges. hi havia qui pesava 5 o 6 o 7 quilos. I les safanòries les havien de rentar i els naps, dir les seques en els clots, en ple hivern, això era en ple hivern. Però mira, s'havia de dur pienso a casa pels animals. I els naps els havies de tallar després pels animals. Claro, després els trossejàvem en un lligó d'estos, en un corbellot, ho trossejàvem tot. Allò era faena de moros, que diguem ara. I cavar rabassetes. Mare de Déu. Tu saps quin camp? faenes. Quin camp el recordo jo, ahir el rotlletó, el del filero, que avui és d'estos de la tenda. I aquest camp se repartiren el camp per 8 o 10. Una taula, l'altra 2 taules, per arrencar-ho. Me'n recordo jo d'això, d'aquest camp, com m'emprengueren a arrencar allí. Allí érem 5 o 6 carros allí, tots en l'aixa, allí arrencant rabassetes. Pues si cavaven el gram del Marxal. blanc, el gram i que eixia blanc pels animals i tot. Però això no n'hi havia temps. Aquell blanc. Érem de tot. I nosaltres eixíem d'escola Increïble. i agarràvem el sac i la corbella i anàvem a xuar el manaet. Fèiem 3 manaets i a la corbella, a veure qui la tirava més I ho prop. teníem de penitència, si no duíem un sac de gros a casa, bronca que te crió. I nosaltres no pensàvem només que anar a jugar. Antes havies d'anar a... La necessitat de tot, d'entonces, pues, requeria tot això. Jo ja t'he dit que hem fet de tot. Després m'emprengueren els arbres, que tu saps, a plantar taronjars, que tot se feia en l'haca també, treballaves i guaretaves, i després ja vingueren les màquines. Les màquines... Jo crec que patiren més en les màquines que antes de les màquines. En les quereguilles jo recorde que un any, el que no me recorda el tractor i de qui seria, Pues entonces que portava el parro... el rotovato, en vez de dur-lo en l'hidràulic, el duien en 2 rodes i la tiraven enrere i me'n recordo que ahir el cantó ixe com feia escamuixó, allí li costava prou per col·locar-lo per poder passar de rotovato. I eren 2 rodes, no me'n recordo de qui era el rotovato aquell. Va ser el primer rotovato que entrava en aquest camp. Aixina, com te dic. Tamarruix crec que seria un dels primers, te la creu. Tamarruix era una enxeruga. Enxeruga, i després... Podia ser que fora Tamarruix també del rotovato. Després així en el poble crec que sigui el parro dels primers tractorers que vingueren.
parro el tinc jo allà dalt en el secà, nivellant-me a mi. Allò. I el teu amic Guixo també anava, era bo per la trutxilla, el socio d'ell, el socio. Quan jo ho vaig transformar allò, el Guixo ja no anava en el tractor. Jo me recordo que nosaltres transformàrem lo de Cibera, el de la notaria, Vicent, ahí dalt. Sí, allà... I ell, el socio, en el tractor de goma, i aquell era... El barreiro I aquell, el socio era molt bo per nivellar. I allà ho plantàrem jo i Villares. El Guixo m'aconsellava a mi el Parro. Sí, home, el Parro és que era un home molt bo per les màquines ja. Si se n'anem a quan se segava l'herba, doncs no me diràs. No me Ets el palustre, el gran, agarra l'gran. Ixe era per plantar quereguilles. Això era per plantar quereguilles. Un xiquet mos donava quereguilles i nosaltres... I el que no se pelava el dit, ixe no les plantava bé. Jo sempre me'l feia en sang. Jo també. La mare que va. El que no se pelava el dit, ixe... I este per plantar les cebes. Cebes, el manaet ahí, agarrat, i a una te'l traies i n'hi havia qui ne plantava més que una màquina repuntava. El roig i el negre. La mare que va. El roig i el negre tenien molta mà. Sí, senyor, sí. I això... I el tio Xai l'ha dut jo, també. Les espardenyes de moda que teníem. Anàvem mig descalços, xafant arrossos, i me cago en la mare que va. I la segada de l'herba no te'n recordes? Segar l'herba i secar-la... Jo anava a ser... En el cul quasi en terra... Per tindre alguna perra de sobre, havia d'anar els dissabtes a segar herba. Batistet, que aquell anava tots els dies, l'amic, el collaret, aquell me feia, tinc una faneca per este dissabte que ve. Dic, caigui la puta mare. Ara, un dia sí que me va fotre. Un dia entre ell i el del motor, com li diuen aquí, Joaquino i jo, els tres, anàrem a segar l'herba del tio que tenia la quadra ahí, el barranquet. El tio Dios. Tio Dios. Allí al corralet, Sí, el que camp del ells vivien corralet. allí en el motor, Joaquino. Pues si ficàrem a les 11 de la nit a segar allí, mos se feren les 10 del matí, sa mare vingué a les 9, mos portà un pitxer de sopes en llet de la cabra, i allí passàrem un poc, però és que aquella herba estava aixina, i damunt estava en la borla ja, i a la que agarraves el manat aixina, no la podies tombar, no l'arrencaves, que se quedava enganxada, meca. Allí és el que més... guarda't, ja plegué jo a casa a les 10 del matí o més, i ma mare me diu, mai ton pare que agarres la lligona i que te'n vagis a rascar ciruelar. I ella, mare, que vaig... Plegué el ciruelar, me xitia allí en el ciruelar, però jo dic, hauré rascar algo, no podia dormir. Hauré rascar algo, si no, no me digues res. Però diu, una altra vegada torna a anar a segar i ja saps el que te toca després. I la feina des d'Axars, que diu que era penitència. El coll, se'l rascava. Rascar d'Axa era penitència, t'enviaven de penitència. De lo que picava allò... Haurem de parlar-li d'això. Parla-li d'això. Això ho han gastat molt. Això era per ficar una corda... Pels carros. Una corda ahí, lligar, i era pels carros quan carregàvem el forment, per poder apretar millor perquè la corda correguera per ahí. Això era mitant corda ahí, a la barra el carro... I apretant. L'havies apretant un tros així a la corda perquè et juntara. Però tots els carros ho duien perquè eren els capcingles, per poder dur la càrrega de palla, jo ne tinc culpa a la carretilla. Quan carrega llenya la carretilla, la passa per baix i apreta i no se'n va, no. I això s'apreta molt bé.
Bé, pues Això ara no nada, ne fan, ja, això no existeix. hem Ni fet Gigonès tampoc. l'altre dia el Sarier, perquè almorcem alguns dies junts, i me parlava dels capcingles, que ell ne venia, el fill. Estic sí. parlant del fill del Sarier. Diu, encara tinc jo capcingles allí. És Ui. que se gastava això. La corda que jo tinc en el capcingle aquella és aixina grossa. Sí, home. Sí, cordes, entonces era sempre la corda en el varal del està carro. bona la corda aquella, pues no tindrà anys allò. Jo en tinc una d'espart que arribarà d'ací mitjan plaça, però després ja m'aprengué a vindre el cànem, que tu saps, i ja eren cordes més. Però, claro, la manera de navegar el material en els carros, els caixons i tot anava a base de corda i capcingle. La puta, els camins estaven bons. Els camins de terra, de pols, de fang, de cloig. Cada vegada que passe, ara, en vez d'anar al camp aquell d'allà, en vez d'anar per no agarrar la rotonda i de Musseros, vaig pel camí la Mar de Massamagrell, per el Travesser i Puigdemunt. Feia la volta al revés. I cada vegada que passe jo per el camí amunt, aixina que va al recte, allí n'hi havia vegades que el cubo, perquè anàvem al camp de Massalfassar i he passat per algunes vegades per allà, el cubo n'hi havia vegades que tocava el fang. Allò estava impossible. Els camins estaven impossibles. Allí no se podia ni passar, ni els pardalers podien passar. I el vehicle que teníem en ma casa i el meu germà pues era la bicicleta, pas dos. Ell en la bicicleta. I si no sapeu. Ell en la bicicleta, jo darrere, la botitxa darrere, el dinar dels dos, i l'esmorzar, les corbelles i pagar la marxal, per els camins que estem parlant, de pols i de terra i de fang. L'abuelo, mon pare i jo anàrem una vegada des d'ací, allà a la Peralta, a peu, anar i tornar. Que va ser quan mos se matà l'Aca, li caigué el carro damunt, que estava lligat darrere, i al mateix temps que ja caia, li se n'anà la corda del coll. I se quedà en el sequiol l'Aca aixina i el carro damunt. La mata. Va ser el tornillo, va ser el més xicotet del carro, on estava, que ficaven la vela, que te portava una femelleta, i això va ser el que li se clavà entre costella i costella, la panxa li se veia. A plegar a casa encara, i l'endemà prenia la comunió la meva germana, la major, i a mitjan vespre morí l'Aca. Ara, quan vingué el veterinari ja ho digué, diu, no té salvació. Eren els vehicles que teníem i els accidents eren d'allò. Mon pare el mata el carro també, dins de casa. És el que hi havia. El carro, l'Aca, i els accidents eren d'ahir. I te'n recordes, tu no te'n recordaries, quan Carlos volcà allí dins de casa, Carlos, el que tenia ton pare de jornalera, Sí, home. quan volcà dins de casa, m'emprenguérem a arreglar. Carlos el Puigero. El Puigero. M'emprenguérem a arreglar. Ta mare me recorda que m'emprengué a arreglar les caïres, on netejaren tot, entre totes li ajudàrem perquè ton pare no s'enterara. És que era molt reguinyós, cagava. Perquè no s'enterara, me recordo jo d'això, I a aquell xiquet el volia molt ma mare, perquè li feia de tot, li feia de niñera dels meus germans i de mi. Era molt bon element, l'home aquest. Encara me'n recordo. L'home, el xiquet, ara seria una... Quan pujava a la figuera i caigué, i se feu la barba, tot això en sang. L'esgarrà una rama i caigué de la figuera. I quedar-se en l'era a cuidar de l'arròs. A mon pare li furtaren una vegada arròs de l'era, i tu saps on feu cap l'arròs, que no se l'enduguen a l'acte? L'agarrà de l'era... La canviaria de puesto. L'agarrà de l'era i se l'endugué al camp de Montió Batista, que estava ja quasi al sequiol. I el ficà en la basseta que havia fet ell per enfangar el paller, allí fica l'arròs.
i el tapà amb palla. el camuflar. Vingué de la Marxal, mon tio, i tenia l'auia per allí, se feu de nit, i això que eren els portells de pedra i se'n va al lli al paller, i a la que fa aixina i agarra, els fica en el portell, i a l'endemà li diu, hermano, vine pa casi, vine. I a la que anava mon pare, diu, mira una amagar en l'arròs que te furtaren a tu. Diu, jo sí que agarria un grapat aixina en les mans i me n'ania al portell, i en el portell és que ne quedava d'arròs allí, el que no s'havien menjat els pardalets. I diu, i jo creia que era un formiguera. Ai, la mare que passaven coses que avui són increïbles, però passaren. I el que queda, el que mos toca, també ara... El més gros me passava a mi i tinguia sort que me salví de la mà esquerra. Venia de la mare. Havia fet 5 viatges i el que portava 6, carregats d'arena per allí el rotlletó, de fer el muntó. I venia Toni la cancelera. Jo anava sentat en el carro i anava raonant en ell, que venia darrere i la mà està en el baral. I me dona compte que me rasquen els dits i el que em dona compte me tiri per l'altra banda, però l'ACA caigué igual que si li hagueren pegat una punyala igual. Jo dic, està que s'ha desfet de les cames, això no pot ser. La manera que ha caigut, perquè és que el pes que duia s'ha estacat. Vam prendre més os a tirar-li, vinga. I l'animalet aquell, l'únic que tenia de bo era que quan volcava... Els menjava. Quan volcava ja podies fer el que volgueres en ell. Encara que te ficares al mig de la panxa, mon pare feia, no te fiques en la vida en les pates de l'ACA. Tu per darrere. Però és que no es manejaven la vida. Sabia el que li tocava. I nada, la despullem tota, la reia jo, i és que encara tan campante. Tiràvem els aparells dalt, el carro, la roda s'ha quedat tombada des de la Marxal, però la mà està m'escapia, res, el baral l'agarrà per darrere i l'arrencar. Que com no te l'agarrà contra el baral. Si m'agarres dits, me'ls haguera tallat. Avui els tindria tallats, els dits, segur. Doncs bé, ja hem xerrat un rato i se m'han recordat de moltes coses. I tinc davant el paisatge d'un poble que mira al cel, portant al cor el missatge d'una llengua que es fa imatge i és més dolça que la mel. Allí tinc un lloc propici per reviure la costum, tinc el record i l'indici d'una vida i un ofici ple de terra i ple de llum. Jo tinc una casa vella que em parla del dia clar, tinc el plat i la rosella i un somni entre cella i cella. Tornar al poble, tornar